Pau Vallvé, client de Vilamòbil. Aquest premi que m'ha trucat era amb un tram, pujar al cotxe 00. Brutal, Cristina, brutal. Me tremolen les cames. L'experiència brutal, un cotxe de sèrie que m'ha dit pot anar més ràpid que molts d'aquests que hi ha aquí al darrere, ha sigut fantàstic. Amb una sensació de seguretat a la carretera. El primer estomp sí que és veritat que, ostres, impacta, però una vegada veus la seguretat del cotxe, he disfrutat molt. En fi, que m'ho he passat molt bé, gràcies a Vilamòbil i la Escuderia Costa Daurada. Moltes gràcies a tots dos.